Una cercavila de 600. Aquest ha estat un dels actes més originals de la Festa Major del Ferró. La idea va sortir dels propietaris d'aquesta bodega, que són grans admiradors d'aquest cotxe. Tothom té un bon record d'aquest cotxe, perquè a més ens identifica. És un cotxe de Barcelona, és un cotxe que s'ha fet aquí, és un cotxe que ens estimem molt. Els més curiosos han pogut xafardejar els interiors i sobretot els motors d'aquests vehicles. Veis cómo están las correas, porque las correas de ventilación anteriormente pues se rompían por desgaste, pero este hombre las tiene perfectamente. Lo que tiene el 600 que se arregla son piezas muy normales, que te lo puedes arreglar, como el hombre me dice, él se lo arregla él solo. El maleter que había van era això, por eso que el coche no portava lo que era un maleter para posar las maletas, portava la vaca a sobre, que portava com aquest. El 600 es va fabricar entre el 1957 i el 1963. De la fàbrica de la Zona Franca en van sortir uns 800.000 vehicles. El Club Foro 600 n'ha portat una vintena en aquesta primera cercavila al barri del Ferró. Els seus socis els han anat restaurant de mica en mica per poder seguir-ne gaudint. El 600 va ser una icona. Tothom va estar durant tota una època molt àmplia, o bé perquè eren petits, o bé perquè ja tenien l'edat de treure's el carnet, o va ser el primer cotxe de treure's el carnet, ha sigut un cotxe que ha passat per moltes generacions. Això s'ha convertit el vehicle en un vehicle molt entranyable. Surts amb gent, amb amics, coneixes molta gent. És una manera de viure. Dins del món de clàssics estan els cotxes clàssics i els 600.